Exhibició futbolística la prevengemia en uns primers 25 minuts d'un nivell excels. Adrià Altimira i Guillermo Amor Júnior es van elegir els protagonistes d'aquest període, totalitzant 4 gols i generant jugades autèntica fantasia. Tanta era la superioritat blaugrana que el rival, la Vila Olímpica, va viure un petit motí a la banqueta. Aquests dos jugadors suplents van fer la seva tàctica alternativa al marge de l'entrenador. El tècnic no es va fer gaire cas i el Barça continuava marcant gols. Mica i Víctor també encertaven amb la porteria contrària. Molt bé, perquè he ficat un de xut col·locada i també un altre de xut. Bé, algunes tenia moltes oportunitats i a les altres les podia marcar i bé. No, no ha estat fàcil. Estaven dormits i no han pogut fer-ho molt bé. Sí, no, però sobretot que ells entenguin que en cada partit han de sortir a jugar com si fos una final i que si no donen tot i no intenten jugar bé el partit no es poden tirar endavant. En aquestes edats, portar-se bé les botes és important. Si no ho saps fer bé, demana ajuda, però no t'oblidis de fer-ho, perquè si no, al cap de més d'un pot perillar.